Bon dia a tothom. Comencem aquesta segona jornada de les jornades pastorals de Castelldaura entorn d'aquest tema ampli, des de diverses vessants, el sentit de la caritat cristiana. I tenim avui amb nosaltres, en aquesta primera hora, el doctor Joan Costa, que tinc ara l'honor de presentar-vos, encara que potser no necessita presentació. Ell intervindrà en aquesta conferència que porta com a títol L'aportació de la doctrina social de l'Església a la construcció del món. Com ell em deia, amb altres paraules, que aporta tot el potencial de la fe al món, a la construcció del món, a la història. El doctor Costa va néixer a la ciutat comtal l'any 1961. És enginyer de telecomunicacions per la Salle. Prevere em diu l'Escola Politècnica. Disculpin. És prevere per l'Arxidiòcesi de Barcelona, va ser ordenat l'any 1991 i actualment és rector de la parròquia de Betlem de Barcelona ciutat. És doctor en Teologia Moral per la Universitat de Navarra, amb una tesi sobre l'objecte moral, qüestió difícil i clau per a una bona fonamentació de la moral. Penso que ell va tenir el coratge d'afrontar-la i considero que és una persona intel·lectualment coratjosa i alhora d'exposició planera, cosa que s'agraeix. Professor d'aquesta casa de la Facultat de Teologia de Catalunya. Mossèn Joan és una persona prolífica en publicacions i conferències sobre temes molt diversos. Destacaria breument qüestions de moral fonamental. Ell ha donat sempre importància, penso, a la vessant filosòfica de la moral. També qüestions de moral sexual i qüestions de moral social, que justament és el tema que ara abordarà en la seva conferència, i d'altres qüestions molt diverses. Sabem de la importància de la pastoral de la doctrina social de l'Església per al nostre papa Francesc, amb les seves referències constants al llarg de la seva exhortació apostòlica darrera. I això fa que la conferència que ara escoltarem tingui un especial interès. Res més que agrair a mossèn Joan Costa i amic la seva presència i tens la paraula. Bon dia a tots. Moltes gràcies a l'organització per poder participar-hi en una ponència d'un tema que a mi m'apassiona i penso que és quelcom que hauríem de fer molt nostre per comprendre realment el que tenim entre mans i el que oferim al nostre món, que de vegades no som prou conscients. Jo seguiré el guió que us han ofert de l'esquema de la ponència i intentaré mostrar aquesta aportació que la fe, i en concret la fe quan té aquesta implicació social, que és la doctrina social de l'Església, té en la construcció del nostre món. I volia començar amb una frase, la primera encíclica, podríem dir, de la modernitat de l'àmbit social de Lleó XIII, era la Rerum Novarum. Quan es planteja la qüestió obrera, fa una afirmació molt polèmica que a vegades no ha estat prou ben entesa. Ell deia que no hi hauria solució a la qüestió obrera sense la intervenció de l'Església. Sense l'Església no hi ha solució.
I després deia, no només l'Església, calia també l'Estat i els mateixos interessats, patrons i obrers, però el que era realment colpidor és la consciència del papa de dir, si voleu afrontar la qüestió obrera i trobar una solució adient, sense l'Església no us en sortireu. I diu, sense l'Església, amb la seva doctrina i amb la seva acció. Això és el que intentaré també mostrar al llarg d'aquesta ponència, que sense l'Església és molt difícil construir un món veritablement just. I l'Església amb la seva doctrina i amb la seva acció. I per això posava en el guió la visió de què entenem pel ser humà no és neutra a la societat. Segons com comprenem la persona en societat, tindrem un món o en tindrem un altre. Posem un exemple. Hi ha molta gent, des de l'àmbit liberal, una de les expressions que més es defensen públicament és que la meva llibertat acaba on comença la teva. Si això fos veritat, des d'un punt de vista antropològic, quin món hi arribaria? I ho faré d'una manera gràfica perquè llavors així m'entendreu. Això li vaig sentir amb un professor de Roma, Gabriel Chalmeta, em va fer molta gràcia com ho explicava, i parlava d'una autoritat que havia d'organitzar les platges i deia, imagineu-vos ara que la ciutadania, la meitat li agraden les platges nudistes i l'altra meitat platges no nudistes. Com ho arreglem? I deia, 50% de platges nudistes i 50% de platges no nudistes. Deia, sí, però a alguns li agrada fumar a la platja i a uns altres els molesta el fum. Com ho arreglem? Deia, una quarta part de platges nudistes amb fum, nudistes sense fum, no nudistes amb fum. Diu, però a uns altres els agrada que a les platges poder portar el transistor i sentir la música, i a uns altres els molesta la música. Com ho arreglem? Deia, ja anem una vuitena part, platges no nudistes, sense fum, sense música. I deia, com acabaria aquest món? Punt final, cadascú el seu trosset de platja i amb una conflictivitat impressionant. Per què? Perquè si la meva llibertat acaba on comença la teva, tenim un món on tu ets el meu limitador, el meu competidor, aquell que no em deixa ser mi mateix. Un món així és impossible que sigui just. Un món així és impossible que hi hagi pau. I per tant deia, el plantejament aquest antropològic que la meva llibertat acaba on comença la teva, porta en la construcció d'un món que de socarrel és conflictiu, incapaç d'estimar, i per tant no podrà mai ser de veritat just, ni veritablement humà. O mateix podríem dir amb altres visions del món, aquí posava la llibertat sense veritat, que és el liberalisme, però tots sabem les conseqüències del comunisme, que és una justícia sense llibertat. I una justícia sense llibertat, ja Lleó XIII, a l'Rerum Novarum ho explicava, deia, si abolim la propietat privada, què aconsegueixes? Que els mateixos obrers, si volen organitzar-se un petit negoci, diu, mira, és que vostè no té res seu, i volen créixer, diu, mira, vostè no té res seu. Diu, el món d'una justícia sense llibertat porta a un món sense esperança. Perquè com no em puc organitzar el futur, perquè no puc disposar de res, perquè no és meu, diu, em bloquegen l'esperança i sóc incapaç de construir i de contribuir de debò a aquest món. Per tant, he fet un món sense esperança, trist, sense il·lusions, sense capacitat de créixer i, per tant, comporta que les persones acaben sent com apàtiques, sense creativitat. Un món sense creativitat és molt difícil que generi bé social. Per tant, un altre plantejament humà que sabem quines conseqüències ha portat. Però no són les úniques ideologies. Un món, per exemple, on defensi que la dona no té la mateixa dignitat de l'home, doncs també comporta tota una sèrie de... Hi ha molts països avui en dia encara on parteixen d'aquesta idea on les dones no poden votar, no poden contribuir i ho fan d'una manera que no és segons la seva manera de ser. Això és un món just i ja no dic plantejaments culturals molt arrelats en cultures que és les cultures de castes, on hi ha gent que ni té drets, no estan reconeguts públicament. Llavors dius, amb plantejaments humans així es pot construir un món just? I la resposta és no. Per tant, la visió de l'home no és neutra a l'hora de construir la societat. Cal, segon punt, una antropologia adequada. Quan a l'exhortació actual del papa, aquesta
Evangelii Gaudium, que parla del descart, que hem descartat la gent. Diu, els exclosos ja no són explotats, sinó rebuts i sobrans. I continua dient, s'ha arribat a una globalització de la indiferència, diu, ens hem tornat incapaços de compadir-nos davant el clamor dels altres. I diu, el problema de fons, diu, és una crisi antropològica, la negació de la primacia de l'ésser humà. Són els números 54 i 55 d'aquesta nova exhortació apostòlica. Per tant, ja veiem que, i Benet XVI, la Caritas in Veritate, també ho recorda, que el problema actual és una crisi antropològica. És com comprenem el ser humà. Si un mira històricament el desenvolupament de la doctrina social de l'Església, jo intenta fer front a la qüestió obrera. Pius XI, amb la 40º Anno, ja a la qüestió social. És més que el problema obrer, és una qüestió social. Després, Joan XXIII, a la Mater Magistra i Pacem in Terris, a la qüestió planetària. Si no hi ha una perspectiva planetària a la solució dels problemes del món, no ens en sortirem, la qüestió planetària. Després del concili ja serà a la llum de temes puntuals, el desenvolupament, Populorum Progressio, el treball, laborem exercens, però ja Sollicitudo Rei Socialis deia que aquella conflictivitat est-oest que ha portat a aquestes diferències nord-sud era, i ho deia així, era una estructura de pecat, era una qüestió teològica. Estava mal plantejat el món, teològicament parlant, i dirà a les Caritas in Veritate, diu que la veritable qüestió no és ni obrera, ni social, ni planetària, és una qüestió antropològica. Cal entendre què és el ser humà, perquè només entenent el que és el ser humà podrem construir un món conforme al ser humà, una civilització digna de l'home. I per tant, aquí molts m'heu preguntat què és aquesta rentadora que hi ha en els dibuixos aquí. Jo penso que la gent em recordarà per el de la rentadora. I és un exemple que faig servir molt a classe per ajudar la gent a entendre la realitat del que som. I feu un esforç d'imaginar-nos que nosaltres som una rentadora intel·ligent, però que en els botons que podem controlar només hi ha de l'1 al 10, no hi ha ni dibuixets. I per tant, hem de rentar. Diu, com sé jo que haig de rentar la llana? Llavors ve una rentadora, comença a provar a veure per què serveixo jo. I diu, mira, jo poso un jersei, li poso aigua calenta i resulta que me l'encongeix. Soc un encongidor de roba. Ve un altre i diu, doncs mira, jo poso la roba i li poso ja llegiu i la deixo blanca. Soc un emblanquidor de roba. I un altre ve i diu, doncs mira, jo poso sabó, poso roba bruta i surt neta. Soc un netejador de roba. Fins i tot encara podríem posar, doncs mira, jo poso el centrifugat una bona estona i la deixo totalment estripada. Soc una màquina de fabricar draps. Qui dels quatre té raó? Dius, ells ho proven i funciona. Qui dels quatre té raó? Llavors, si un dels quatre intenta convèncer un món que la seva manera de ser és la correcta, la d'encongir roba, aniríem ensenyant tot el món el malic a tothom. I dius, hi hauríem de fer una despesa impressionant amb roba perquè cada vegada anem encongint la roba. Dius, no és raonable. Hi ha criteris raonables per veure quina és la que té raó. Però moltes vegades resulta que el primer dia que vam rentar la roba, doncs el llibre d'instruccions estava dintre el tambor i llavors es va esborrar la meitat de les pàgines del llibre d'instruccions. I això és el pecat original, que va fer que ja no sabem ni nosaltres mateixos qui som, ni per què estem aquí. Llavors, dius, com sé jo que haig de rentar? Diu, la resposta més lògica seria mirar el llibre d'instruccions. Però resulta que el ciutadà mig no llegeix un llibre d'instruccions ni per casualitat. No hi ha ningú que hagi llegit d'aquí el llibre d'instruccions de la seva agenda, del seu ordinador, cap. I dius, i alhora, doncs resulta que com el tenim mig esborrat, doncs tampoc sabem totes les instruccions d'aquest llibre d'instruccions. No ens coneixem ni a nosaltres mateixos. Dius, com puc saber jo qui soc i per què estic aquí? Dius, una rentadora sensata que volgués entendre per què serveixo quan hi ha aquesta discussió que no ens posem tots d'acord seria recórrer a l'enginyer diví que ens ha dissenyat. I per això l'home sense Déu no es coneix ni a si mateix. És Gaudium et Spes 22.
quan Crist revela Déu als homes, no només revela qui és Déu, ens revela qui som nosaltres. Per això, sense el Déu, l'home es queda com enfosquit a l'hora de comprendre qui soc, què és la societat i quin és el sentit de l'activitat humana. I al igual que la rentadora té com a finalitat intrínseca té la de rentar roba, el ser humà està fet per una finalitat intrínseca, que és tot el que som, és per fer realitat acollir un amor i estimar. Som sers, deia l'Aina Entralgo, agàpics, que és, som sers la qualitat del qual la nostra dignitat s'hi juga, que a més és, perquè no tinc temps per l'estona que m'han deixat, però què és el que ens fa a tots mereixedors de respecte? La gent diu la igual dignitat. Miri, també hi ha animals a la creació, com els calamars, que tots tenen la mateixa dignitat de calamar, però quan tenen els petits, el mascle normalment es menja els petits que neixen. Dius, i tenen la mateixa dignitat. És a dir, tenir la mateixa naturalesa no ens fa encara mereixedors de respecte. És quin tipus de naturalesa és, quin tipus de ser som que ens fa mereixedors de respecte per nosaltres mateixos. I la gent comença a posar qualitats, no? Doncs la intel·ligència. Aristòtil, quan posava la dignitat en el llibre de la política entorn de la qualitat racional, llavors acabava defensant l'esclavatge perquè hi ha gent que no és capaç de senyorejar-se a si mateix i defensa l'esclavatge. Dius, què és? I a més, si poseu la dignitat en qualsevol qualitat humana, com les qualitats poden créixer i decréixer, llavors ja no tenim ningú igual. Què és el que ens fa tots igual i mereixedors de respecte? I l'única resposta des d'un punt de vista racional és ser estimats per nosaltres mateixos. I per ser estimats cal que l'altre em pugui estimar. I per això la dignitat humana i la vocació humana és la de ser estimat i l'estimar. Aquesta és la finalitat del ser humà. I això és clau per entendre què és l'home. L'home, des d'un punt de vista teològic, abans dèiem, com sé jo qui soc i com haig d'actuar? Doncs Déu em revela un misteri que dius, mira, ets Gaudium et Spes 24, l'única criatura que Déu s'ha estimat per si mateixa. Tota l'altra realitat Déu l'ha fet en funció del ser humà, però tu t'has estimat per ell mateix, t'ha creat per amor, s'ha vinculat amb tu amb una aliança d'amor, s'ha compromès amb tu i t'ha cridat a participar de la seva intimitat i a viure en ell eternament. Aquesta és la grandesa de la dignitat humana. Per això, des de Déu, no només descobrim, des d'un punt de vista de la raó, podríem, si fóssim l'ONU, entendre que si hem de ser iguals per fer un món just i la dignitat que ens fa mereixedors de respecte és la de ser estimat per nosaltres mateixos, però des de la perspectiva de Déu, que és la tesi que vull defensar, no només ens fa més conscients o més forts, no, ens fa adonar que és una realitat nova, que només amb la raó no podríem arribar a comprendre. Ens fa entendre el ser humà des d'una perspectiva que li transcendeix com a persona. Dit d'una altra manera, quan s'estudia el que és l'amor humà, que hi ha moltes dimensions, hi ha la dimensió corporal, psicoafectiva, hi ha la dimensió, podríem dir, personal, molts hi posen la dimensió religiosa, que és, i l'actitud davant la comprensió de l'altre des del punt de vista religiós, diu, és l'estupor, l'admiració, perquè som capaços de descobrir el misteri de Déu amb la realitat de cada ésser humà. I per això fa que davant de l'altre només ho puc veure com un regal i, podríem dir, acollir amb admiració. Doncs això és el que ens porta la mirada teològica. Aquí, mentre heu vist que hi ha un dibuix que hi ha 9 boles, que a mi em serveix per explicar per què ens costa tant entendre això. I mentre vaig parlant, intenteu veure, a veure qui és capaç d'unir aquestes 9 dimensions, que seria com explicar el ser humà. La definició és acotar-lo, no? Doncs aquestes boles seria la meva dimensió personal, familiar, cultural, espiritual, religiosa, política, econòmica, i cal explicar tot aquest entramat de dimensions internes, com li dono unitat a tot això? Què és l'home?
intenteu unir aquestes 9 boles en 4 línies rectes sense aixecar el llapis. I aneu intentant, i aneu mirant. I és impressionant perquè qui no ha vist la solució abans no se'n surt. No se'n surt. I no se'n sortirà mai, perquè el que fem tots és, i mentre intenteu jugar a veure si algú li surt, i veureu que la solució la gent ho mira dintre el marc de les 9 dimensions que he posat aquí. Dintre aquest marc no ho podreu solucionar. L'home no s'entén des de l'home. L'home des de la immanència no s'entén a si mateix. Cal sortir de l'home i si poséssiu una dimensió més cap amunt i una dimensió més cap al costat, veuríeu que és molt senzill trobar la solució, però cal afegir una dimensió més cap amunt, a la vertical, i una dimensió més a l'horitzontal. I si ho feu així, doncs veureu que aleshores la solució del problema es torna evident, perquè quines són aquestes dues dimensions noves que fan que ara em pugui entendre, que seria posar una dimensió més aquí i una dimensió més aquí, i ara sí que és 1, 2, 3 i 4. Què és això? Què haig de sortir de mi per entendre'm a mi? Doncs la resposta és cap amunt, és un Déu que em constitueix, soc criatura. I per tant hi ha un creador que m'ha fet i m'ha fet per una finalitat concreta, que és acollir el seu amor i respondre al seu amor. El primer manament i Gaudium et Spes 22. Però després hi ha un altre, que jo no sóc jo sense l'altre. Els últims documents, des de Benet XVI fins ara, de mossèn Oriol n'hem parlat moltes vegades i insisteix molt, que el ser humà, la seva realitat és un esse at. Estic per ser amb l'altre i per ser per l'altre. De tal manera que jo no sóc jo sense tu. El que fa que el pare sigui pare és el fill, el que fa que l'espòs sigui espòs és l'esposa. Jo no sóc jo sense l'altre. L'altre forma part de mi mateix. Per això negar l'altre em nego a mi mateix. Per això entenc que tota l'estructura humana està feta per capacitar-nos per acollir un amor, per donar l'amor. I aquesta és la nostra dignitat i la nostra vocació. Per tant, aquest era el segon punt. I el tercer. Per tant, què és el ser humà, la seva dignitat i la seva vocació? Un ésser creat per Déu, per ser estimat per si mateix, per respondre a aquesta vocació a l'amor i només així podrà fer un món veritablement humà. Diu, això fa que Gaudium et Spes, quan parla dels grans principis de la doctrina social de l'Església, a la part teològica, doncs dirà que la persona és el subjecte, el centre i el fi de tota activitat humana. Subjecte, centre i fi. Aquesta és la clau a la llum de la qual hem d'organitzar tota la vida social. I per tant, des d'aquí jo tenia veure què ha passat històricament i la gran aportació, jo penso, Caritas in Veritate, que en el fons es sustenta a la Deus Caritas Est de Benet XVI, en el fons explicava, i ho explico gràficament també com ha estat històricament, els grans pensadors liberals pensaven que la llei de l'economia era l'oferta i la demanda. I amb aquesta llei, fins i tot Adam Smith, que plantejava la mà invisible com un criteri ètic d'autoregulació de la societat per fer un món just. Però arribem al crac de Nova York del 29 i ens adonem que amb la racionalitat econòmica sola no fem un món just. Abans hi havia hagut altres problemes, com les crisis dels tulipans a Holanda, com les crisis dels mars del Sur a Anglaterra, però arribem a l'any 29 i s'adonen que cal afegir a la lògica econòmica, a la racionalitat econòmica, a l'hora de la vida econòmica, doncs cal afegir-li quelcom que la faci humana. I llavors el que fan és el que seran les tesis posteriors keynesianes. L'Estat ha d'intervenir a la vida econòmica per fer una economia que doni resposta a la vida humana. Llavors, això que diu Keynes, ho havia dit Lleó XIII una colla d'anys abans, el 1891, a la Rerum Novarum, ja va dir l'altre element clau per solucionar la qüestió obrera és també l'Estat.
i va parlant de les funcions de l'Estat en concret i en general per veure com cal fer que l'economia respongui a les necessitats humanes. Llavors, però amb aquest nou plantejament vital resulta que arribem l'any 2007 i tenim la crisi que tenim avui, que ens adonem, tothom diu que és una crisi d'avidesa, que falta ètica i tot el que vulgueu, les stock options, els crèdits aquests basura, i totes les hipoteques subprime i tot el que ha passat amb tot, però que encara ho patim. Dius, què li faltava a l'economia, a la racionalitat econòmica i a la racionalitat política per fer un sistema social humà? I el papa respon que sigui humà. És a dir, que la lògica humana, que és la lògica amorosa, estigui no a més de la lògica econòmica i política, sinó inserida a la mateixa vida econòmica i política, que és la lògica de l'amor, que ho concreta amb 3 paraules que són molt boniques. La lògica de l'amor a la vida econòmica i política és la lògica del do, que ahir es va parlar molt de la gratuïtat, la lògica de la gratuïtat i la lògica de la comunió, que si ho entenem, el do, la gratuïtat i la comunió és la manera d'expressar que t'estimo per tu mateix. El do és estic disposat a buscar el teu interès per sobre del meu, estic disposat a donar-me. De la gratuïtat, ho faig per tu, no per treure un interès personal, sinó perquè tu surtis guanyant. Ho faig encara que no em retorni res. I la de la comunió, perquè jo no sóc jo sense tu, que és el propi que expressa l'amor. Doncs fins que no inserim aquesta lògica amorosa dintre tota l'estructura social, econòmica, política, sanitària, educativa, tota, no deixarem de tenir crisis i no farem un món just. Per què? Perquè la lògica amorosa, que és la lògica pròpia del que és humà i del que és l'activitat humana, és viure conforme al llibre d'instruccions que Déu ha pensat pel ser humà. Si posem altre llibre d'instruccions, que són les legislacions que tenim avui en dia, no farem altra cosa que anar fent malbé la societat. Una mala comprensió de l'amor, una mala comprensió de la dignitat humana porta a un món injust. Sempre, perquè no seria un món conforme al ser humà. Per això, la comprensió d'aquest Déu que ens revela qui som és clau per fer un món just i és el gran oferiment que fa l'Església a aquest nostre món. I el que us deia, no n'hi ha prou amb l'ètica. És veritat que l'ètica té molt a aportar i gràcies a Déu s'està fent molt des d'aquesta perspectiva, però la visió teològica del ser humà dona com un plantejament vital que és, de vegades l'ètica, i ho posaré, que era com la gran afirmació d'aquest matí meva. Jo defenso que totes les virtuts, i per tant tot comportament humà passat per les virtuts teologals, ja no són igual. Hi ha gent que es pensa la fe, l'esperança i l'amor, els dons de l'Esperit Sant, ajuden a tenir noves motivacions, a fer-ho amb més fortes conviccions, a tenir més, amb les virtuts, més fortalesa i més prudència i més justícia. Jo dic, no, és que la fortalesa passada per les virtuts teologals és una fortalesa nova, és la fortalesa transfigurada, transformada. I ho dic, la fortalesa de qui ha d'aguantar les impertinències d'aquell que em roba, que és injust, que em maltracta, dius, puc tenir fortalesa, però al final no arribaré més que a la resignació o, segons el meu grau de fortalesa, hauré d'aguantar el que calgui. Quan passa per les virtuts teologals, aquella fortalesa es converteix ara en un acte d'amor per al qual descobreixo la dignitat de l'altre i pateixo per l'altre i m'implica a dir, jo haig de treure aquella persona d'aquest forat i alhora entendré que estic col·laborant en l'obra de Déu de la redenció del món i per tant no em fa perdre paciència, però més, com deia aquell filòsof famós Piper, que diu, qui tem Déu no tem res més. Per què? Perquè el fet de pensar que puc ofendre qui és l'amor em porta aquí a una fortalesa que farà que no maltracti mai la dignitat humana. Per tant, és un altre plantejament vital de la fortalesa. I qui diu això? De la justícia.
no és només donar a cada un el que li correspon, sinó que passat per les virtuts teologals, un s'adona que la dignitat de l'altre és la plenitud de la vida en Crist i, per tant, m'haig d'implicar de tal manera, com es deia ahir, no només haig d'estimar els pobres, és que és un altre jo, és que a mi m'importa perquè a Déu li importa, és que si no me'n preocupo no estic sent conscient de qui sóc jo de veritat i, per tant, és un altre plantejament radicalment nou, que és la gran aportació de la fe i de la doctrina social de l'Església. Quart punt seria què és la doctrina social de l'Església. I aquí us recomano, perquè ho fa Benet XVI a la Deus Caritas Est, ho fa Benet XVI a la Caritas in Veritate, ho fa el Papa actual en l'exhortació aquesta Evangelii Gaudium, que és: senyors, aquí tenim un instrument que és el compendi de doctrina social de l'Església, que cal conèixer, meditar i fer vida. La doctrina social no és per saber-la, és per viure-la. I què és la doctrina social de l'Església? Que l'Església té consciència està en l'entranya de la missió evangelitzadora de l'Església. Doncs és l'encontre de la fe amb la problemàtica del món modern, a la qual hi vol donar una resposta a la llum d'aquesta fe, a la llum de l'Evangeli. Això és la doctrina social. Dit d'una altra manera, la doctrina social de l'Església seria com adonar-nos de la misericòrdia de Déu que ens abraça, la paraula no és meva, és de Papa Francesc, per ser misericòrdia per als altres. Això és la doctrina social de l'Església en el món industrialitzat, en el món modern. I això és el que hem de donar de resposta, és l'amor d'un Déu que es fa operatiu enmig de la història. Això és la doctrina social en l'àmbit social, en l'àmbit polític, en l'àmbit econòmic, en l'àmbit sanitari, en l'àmbit educatiu. I per tant, i això com ho fa? I per tant, en aquesta doctrina social de l'Església és l'encontre de la fe amb el món modern. I llavors, la via social, se sustenta en quelcom presocial i té una afinitat que la transcendeix, metasocial, dit d'una altra manera. Diu, el concili parla a la Gaudium et Spes que la llibertat humana és el signe més eminent de la imatge de Déu en l'home. Això és la llibertat. Doncs la llibertat cal que sigui alliberada. Què és el que fa que la llibertat sigui lliure? Què és el gran alliberador de la llibertat? I Sant Joan ho dirà, la veritat us farà lliures. La veritat, aquesta comprensió del ser humà, és la llum, aquest llibre d'instruccions, és la llum a través de la qual el ser humà comprèn allò que és conforme al ser humà. Per tant, sense la veritat de l'home, la llibertat quedaria a les fosques. La llibertat actua a la llum de la veritat i és el gran alliberador de la llibertat. Això és la veritat. Però la llibertat està finalitzada. Per això, tota l'activitat humana, fruit de la llibertat, té un fonament social, que és la veritat humana. Però tota activitat humana té una finalitat que li transcendeix, és metasocial, que és el bé de la persona. I quin és el fi de tota la llibertat humana? Quin era el fi de la rentadora, deia? Quin és el fi de la llibertat humana? El fi de la llibertat humana és l'amor. I per això, en aquesta trilogia, la llibertat sustentada per la veritat i guiada per l'amor, ens fa entendre que la descripció del ser humà, i per això posaven els dibuixets una creu, que això, la idea no és meva, és de mossèn Oriol, de qui he après quasi tot el que sé, i el tenim aquí, doncs que ell sempre preguntava, com es defineix un punt? I diu, la cruïlla entre dues rectes. Diu, i a quina pertany més, a la vertical o a l'horitzontal? I la gent diu, igual. En quin tant per cent? Llavors la gent habitualment diu 50 i 50. Diu, si poseu 50 i 50 mai no serà punt, perquè no es tocarien. És punt perquè és 100% de la vertical i 100% de l'horitzontal. I el ser humà, que aquesta és una tesi que no està gaire entesa amb molta gent que explica doctrina social, a mi m'ho va fer veure mossèn Oriol, que és, no, el ser humà que és individual o social, lliure o responsable,
I diu 100%. 100% lliure, 100% responsable, 100% individual i 100% social. I, per tant, Joan Pau II, en un discurs a l'ONU molt bonic de l'any 95, descriu la llibertat humana, que és l'entranya del que és humà, amb la llibertat oblativa. Només soc lliure quan la meva llibertat és oblativa. És quan faig Gaudium et Spes 24. El ser humà és l'única criatura que Déu s'ha estimat per si mateix, la realització del qual passa per el do sincer de si mateix. Només soc lliure quan em dono. I per això, aquell criteri que la meva llibertat acaba on comença la teva, plantejament liberal que porta a aquest món conflictiu, ara, en el món entès des d'aquest veritable llibre d'instruccions que Crist ens ha revelat en plenitud i ens ha mostrat vitalment, ara resulta que és que la meva llibertat comença quan comença la teva. I només soc lliure si et faig lliure. I si no, no soc lliure. Com canvia el plantejament vital de viure així? I per tant, la vida econòmica té una finalitat que és preeconòmica, la veritat de l'home, i un fonament que és preeconòmic, que és la veritat de l'home, i una finalitat també que és metaeconòmica, que és el bé de totes les persones. La persona com a centre, subjecte i fi de tota l'activitat humana. Què ensenya la doctrina social de l'Església? Llavors aquí posava la doctrina social de l'Església en aquest encontre de la fe en el món contemporani, on veu tota aquesta problemàtica a la qual cal donar resposta, no és una ideologia, perquè una ideologia és un intent d'explicar la realitat que és parcial però que té pretensions de globalitat. I per això les ideologies no se'n surten per arreglar un món. Per què la doctrina social de l'Església i la nostra fe no és una ideologia? Perquè és Déu que ens ha revelat el veritable llibre d'instruccions en Crist. És la veritat de l'home. És veritat que per molts cristians que tenen una mirada mutilada del que és aquest llibre d'instruccions perquè se l'han fet a la seva mesura o perquè no escolten realment el que Déu i l'Església ensenya, sí que tenen una mirada ideològica de la realitat, en l'àmbit polític, en l'àmbit econòmic i tot el que vulgueu. Però en la seva comprensió interna no és una ideologia, ni és una tercera via, és una comprensió del ser humà que permet moltes articulacions en la vida pública que responguin a aquella veritat. Però no és una tercera via entre el liberalisme i el socialisme, és una comprensió del ser humà a la llum de Déu. I a la llum de veure els problemes i de cercar solucions, ha anat com elaborant tot un patrimoni de saviesa que ho ha anat concretant amb el que s'anomenen una sèrie de principis permanents, una sèrie de criteris de judici de situacions històriques i unes orientacions pràctiques a incidir a la vida social. Principis, criteris i orientacions. I entre els principis, doncs, hi posa com seria l'explicitació normativa en l'àmbit públic del que és el ser humà. Què és el ser humà viscut normativament a la llum de donar una resposta a la vida pública de com cal viure aquesta realitat humana. I aquests principis els enumero perquè no tinc, veient el temps, no tindré temps d'explicar-los. I aquests principis és, el primer principi, que és el principi original i originant, del qual devenen tota la resta, és la igual dignitat humana. Com a ésser, la veritat del qual és ser estimat per si mateix i la veritat del qual és estimar l'altre. Aquest és el primer principi, aquesta igual dignitat, que d'aquest principi es concretarà ara amb tota una colla de principis secundaris, que és, el primer és els drets humans, que és l'explicitació ètica i normativa del que és el llindar d'humanitat, expressada ètica i normativament. Per això és tan important els drets humans, perquè marquen aquest llindar d'humanitat per dir per sota del qual estàs maltractant la humanitat, maltractant el ser humà, i per tant no podràs mai fer un món just. Per això aquest debat sobre els drets humans,
que Benet XVI va posar sobre la taula, estudiar la llei natural, les conseqüències de la llei natural i així, que són temes apassionants i molt complexes, però que importants són per fer un món just. Per tant, els drets humans com l'explicitació ètica i normativa de la dignitat humana, que marca aquest llindar d'humanitat. Després vindria el bé comú. Aquí hi ha un triangle on veieu tres, com si diguéssim entre els dibuixos, com tres nivells. El nivell de sota és la ciutadania. El nivell del mig són les societats intermèdies, que serien les entitats. Hi ha unes que són les de l'esquerra, que es veu com una casa i un personatge, són societats naturals, que un queda inserit pel fet de néixer. Són el que Griegel deia les aliances naturals, que són la família, la cultura, la nació, la tribu, segons pobles de la terra. Quedem inserits pel fet de néixer en un determinat context humà. Hi ha altres que són electives, que serien els partits polítics, els sindicats, les empreses, els clubs esportius, que ho necessitem tots per créixer humanament. I a dalt, l'autoritat. Llavors, aquest principi del bé comú és com organitzem tot aquest entramat de la comunitat política que és el conjunt de condicions de la vida social que possibiliten a persones i institucions un desenvolupament més ple i més fàcil. Què facilita tot o que la gent pugui créixer amb humanitat? Doncs això seria el bé comú. Després vindria un altre principi que poso aquí, el destí universal dels béns, que et donaria per hores i entendre això és clau per comprendre la realitat antropològica dels béns materials, que en el fons és Déu ha destinat els béns de la terra per l'usdefruit de tota la humanitat. Vol dir que hi ha una real copropietat per part de la humanitat de tots els béns de la terra, del qual nosaltres som usuaris i administradors, la qual cosa porta a que la propietat privada, que és un dret subordinat a fer possible el destí universal dels béns, és a dir, que tothom pugui tenir propietat privada. I, per tant, a partir d'ara, els meus béns, si jo traies un bitllet de 5 euros, és meu en el sentit que l'uso i l'administro jo, però no és només meu, hi ha una copropietat de la humanitat en aquests diners, de tal manera que tenen una intrínseca funció social. A la sol·licitud de Reis Socialis, Joan Pau II deia que té una hipoteca social, i tots sabeu què és una hipoteca si no pagues, que s'ho queda al banc. Doncs quan els béns de la terra no compleixen aquesta hipoteca social, som injustos amb els altres i no vivim el llibre d'instruccions de com Déu ha pensat els béns. De tal manera que els pares de l'Església ho concretaven, Sant Joan Crisòstom, i ho cita el papa a l'exhortació aquesta, Evangelii Gaudium, i ho cita el papa, a Sant Joan Crisòstom, quan nosaltres disposem dels nostres béns com si només fossin propis i no els comuniquem a qui passa necessitat, diu, o quan donem als altres, diu, no donem d'allò que és nostre, sinó d'allò que és aliè. Això no ho tenim ningú de nosaltres posat aquí dins. Cap. O sigui, ens costa tant entendre-ho. No, és que quan dono d'allò que disposo en els altres, no dono una cosa que és meva, sinó una cosa que és aliena. Pensar això i fer-ho vida és el gran canvi per refer la vida econòmica i la vida política. I fins que no trobem sistemes econòmics que reflecteixin aquest veritable llibre d'instruccions, tindrem crisis, perquè no respon a la veritat de l'home. Benet XVI amb la Caritas in Veritate, aquest tema és que és insistent en tots els capítols, llegir-ho tot a la lògica de l'amor, que és el que faré. Un altre principi és la subsidiarietat, que és el que pots fer tu que no t'ho faci el de dalt. I allà on tu no arribis que el de dalt t'ho faci. El que pot fer la ciutadania, el que pot fer un fill que no facin els pares. Allà on els fills no arribin que els pares l'ajudin. Allò que pot fer la ciutadania que no faci la societat civil. Allà on la ciutadania no arriba que la societat civil ho faci. Allò que poden fer les empreses que no ho faci l'Estat. Allò que pot fer Espanya que no ho faci Europa. És la subsidiarietat. I allà on Espanya no arribi que Europa li doni un cop de mà.
Doncs això és la subsidiarietat, que és la defensa de la llibertat i la creativitat. Però alhora l'altra cara és la solidaritat, que és, Solicitud del Rei Socialis diu que és més que una virtut humana, és una virtut també cristiana, que és la ferma i constant determinació pel bé comú. I a mi m'agrada dir és el sentir com a propis, és la definició que Joan 23 fa a la Pacem in Terris, que és molt bonica, que diu sentir com a pròpies les necessitats alienes i comunicar d'allò que és propi a qui passa necessitat. I ho repeteixo, sentir com a pròpies les necessitats alienes i comunicar d'allò que és propi a qui passa necessitat. En el fons és el que Gaudium et Spes, quan parla a la llum de l'antropologia, de les conclusions, dels corolaris d'aquest plantejament antropològic, diu sentir l'altre com un altre jo. Això és la veritat de la solidaritat, que afegeix una nota nova, que és quan més feble és l'altre, més reclama la meva sol·licitud. Això és el que ens fa humans. Quan un va veient el divorci, l'avortament, l'eutanàsia, quan més feble és l'altre, menys m'interessa. És el que el papa actual parla de la cultura del descart. Descartem aquell que no m'interessa. És la negació de l'ésser humà, que és quan més feble, més reclama la meva sol·licitud, més m'haig d'implicar, més temps hi haig de dedicar, més de mi mateix haig de posar-hi. Aquesta és la lògica humana. Acabem. Sí. Em diuen que queden 5 minuts i acabo. Llavors, deia, i l'última clàssica és l'opció preferencial pels pobres, que la lògica d'aquesta solidaritat, que quan més feble és l'altre, quan més mancances té, més reclama de nosaltres o el sortir de nosaltres mateixos, que és una altra de les idees que el papa està insistint. Cal sortir, l'Església, els cristians, tots, i sortir cap a l'altre. Doncs seria aquesta... Posava el punt 7è és llegir tots aquests principis a la llum de la caritat. Un altre principi que no he comentat és la participació, que no és més que l'amor que busca oferir el millor de si mateix pels altres. I la subsidiarietat és l'amor creatiu que crea bé comú. I el bé comú no és l'amor que busca que tots guanyem. És tota la lectura de tots els principis morals en l'àmbit de la doctrina social de l'Església no és altra cosa que concrecions de l'amor. Això ho vaig treure de Sant Agustí quan parla de les virtuts cardinals, va explicant totes a la llum de l'amor. I què és la prudència? És l'amor que es fa intel·ligent. I què és la fortalesa? És l'amor que es fa valent davant de les agressions. I va explicant totes les virtuts a la llum de l'amor. Doncs el mateix passa, si la veritat del ser humà, dignitat i vocació és l'amor, tots aquests principis són concrecions o explicitacions del que significa estimar a la vida pública. I llavors posava punt 8è, què aporta el papa Francesc? I ho llegiré només telegràficament. Insistir en aquesta lectura de la nostra societat que ha fet seva la cultura del descart i la globalització de la indiferència. Diu, així anirem fent cada dia un món més injust, on l'home acaba anant contra l'home, on l'altre no m'importa. I ell posarà les causes, ho diuen els primers números, no ho llegeixo per el temps, és l'individualisme i l'hedonisme que cerca el propi interès i no busca el bé de l'altre. I això porta a la cultura del descart, a la globalització de la indiferència. Diu, una altra de les idees per mi claus del papa actual és el posar l'opció preferencial pels pobres com si diguéssim en el començament de la reflexió sobre la doctrina social. No és l'últim principi a la llum de tots els altres, sinó a la llum de la qual cal llegir tots els altres principis de doctrina social. Posar com a primer l'opció preferencial pels pobres. I ara anem a funcionar. I pobres, com es va dir ahir, no només materials econòmics, sinó també espirituals. Però aquesta és com el punt de partença per rellegir el com haig de viure en societat. I ho posa que, i ho dirà textualment, que l'opció pels pobres és una categoria teològica. No és només una categoria sociològica o econòmica o política, no, és una categoria teològica. Tercer, entre els principis aporta un
en el número 193 d'Evangelii Gaudium, que és explicitar, amb allò que tantes vegades ha dit de la revolució de la tendresa, explicitar com a principi també de doctrina social de l'Església la compassió i la misericòrdia. I aquí, quan parla de compassió, m'agradaria que rellegíssiu Spe Salvi quan parla de la compassió. És d'una bellesa incalculable. Benet XVI va parlar molt de la compassió a l'Spe Salvi davant de les mancances dels altres. Doncs aquesta compassió de sentir l'altre com a mi mateix que pateix en l'altre. I la misericòrdia, que la misericòrdia és l'amor entre desiguals. I Sant Tomàs, que ho pren d'Aristòtil, deia que l'amor o és entre iguals o fa iguals. Doncs la misericòrdia és l'amor entre desiguals que acaba fent igual. Em faig igual a ell, m'abaixo per fer-lo créixer i que participi de la meva dignitat, que és el que ha fet Déu amb nosaltres. I per això, quan el papa Francesc, en aquella entrevista amb el jesuït, a la revista dels jesuïtes, li pregunten com... Perdona, la Lumen Fidei, la primera encíclica, es planteja ell com fer créixer la fe i posa 4 camins. I un dels camins, diu, és professar la fe. Un altre és, el primer és la vida sacramental, professar la fe. I el tercer diu la vivència dels manaments. I explica els manaments com Déu que t'abraça amb la seva misericòrdia perquè tu siguis misericòrdia per als altres. És una expressió, està a la Lumen Fidei, que és molt bonica. Aquesta seria l'altra. I l'últim punt que a mi m'ha semblat interessantíssim de l'exhortació Evangelii Gaudium és concretar, com si haguéssim, en entendre què és el bé comú, donar-li com una sèrie de corolaris per comprendre bé el bé comú, que és quan posa aquell que el temps és superior a la part, que la unitat preval sobre el conflicte, que la realitat és més important que la idea i que el tot és superior a la part. Dit això, acabo, diu, què aporta l'Església i la doctrina social de l'Església a la construcció del nostre món? I aquí deia, una llum nova per veure la realitat humana. Ens dona, i allò que Sant Agustí, Senyor, demana'm el que vulguis, però dona'm el que em demanes, que la vida moral no és només un compliment d'una realitat conforme a la dignitat humana, sinó que la vida de fe et capacita per viure allò que et demana. I per tant, no només, i per això sense l'Església, és a dir, sense aquesta realitat d'un Déu present en la història, no només veig ara amb una novetat impressionant que és la dignitat humana i què se li deu al ser humà, sinó que, a més, aquesta vida teologal em capacita a viure el tracte amb l'altre amb el cor mateix de Crist. Quan parla en això, que diu, en la llum de la fe, que diu, la fe, a la Lumen Fidei, diu, no només veiem amb els ulls de Déu i sentim amb el cor de Déu, sinó que Déu ens toca. I ens toca en els sacraments, ens toca en la professió de la fe, ens toca en els manaments i ens toca en la pregària. Diu, i ens toca és que ens fa capaços ara d'estimar amb el seu mateix cor. Això és el que dona la vida de fe i, per tant, la manera de viure és radicalment nova. I l'última cosa és, el comportament ètic, podríem dir, amarat de les virtuts teologals i dels dons de l'Esperit Sant, el que fa és que sigui nou. Això és molt clar amb la paciència. Aguantar les impertinències d'algú que és injust amb mi en la vida econòmica o política, puc tenir una gran capacitat de resistència i quan no puc fer-hi res perquè ja no ho controlo, em puc resignar. Però si ho miro amb la mirada d'un Déu que és pare, que m'estima, que sap més, que ell controla, que estic sota el seu govern amorós i que de tot treu bé, i amb aquesta mirada de fe, i tinc la humilitat de deixar que mani, ara la paciència es converteix en un acte d'amor en el qual sé que Déu sap més i no perdo ni l'alegria. I em dona no només més força, sinó una mirada nova i una força nova
per acceptar les injustícies i transformar aquest nostre món. Doncs això penso que és la gran aportació de la fe i la doctrina social a la construcció d'aquest nostre món. Moltes gràcies. Gràcies, mossèn Joan, per aquesta exposició, com sempre, clara, també em sembla important, global, sintètica i sempre suggeridora. I per això ara obrim aquest espai de preguntes. Sí, podem deixar, no hi ha gaire temps, però potser uns 5 minuts de preguntes, és a dir, un espai limitat. Mireu que les preguntes també siguin, no sé si és possible, però limitades, no? Autèntiques preguntes perquè el ponent pugui respondre. Sí, molt breu. Com fer possible, podràs il·luminar una mica, com fer possible la lògica del do en un àmbit tan complicat i tan difícil com l'economia? Sembla que a la família, a la sanitat, a l'educació, sembla que això és bastant difícil però possible. A l'economia és possible? Com es pot entendre una ciència que busca el guany, precisament, la lògica del do, de la gratuïtat, que sembla justament el contrari? Sí, i no és fàcil, Malgrat tot, si un pensa en la revolució industrial anglesa, en allà la gent treballava 17 hores diàries, 15 hores diàries, de dilluns a dilluns, cap dia de festa, amb sous que quan Lleó XIII es planteja a la Rerum Novarum quin és un sou just, diu que almenys no es mori de gana qui treballa. O sigui, ja no diu ni un sou familiar. A Pius XI, la 40º Annos, ja posarà un sou familiar i el contracte de societat per fer un salari just. Però en aquelles situacions, que era pròpia d'una economia liberal, és el liberalisme manchesterià d'oferta i demanda i s'ha acabat aquí, resulta que hem passat una colla d'anys i allò que semblava impossible a l'economia, si tu penses quan paga qualsevol empresa i qualsevol particular dels ingressos bruts que té per via d'impostos directes i indirectes el bé comú social. I si ho penses, de IRPF un 30 i pico %, més els impostos indirectes, més no sé, estàs pagant més del 40%, més del 40% el bé comú encara que no t'agradi. I resulta que si ho poses en mesos, estàs de 12 mesos a l'any treballant 8 hores diàries, resulta que almenys quasi entre 4 i 5 mesos treballant 8 hores diàries pel bé dels altres. I algú pensa, diu, ens roben, no? I dius, no, i ho hem fet cultura, i ho has assumit vitalment, i evidentment ens posen més impostos del que potser es necessitaria quan un veu com els malgasten i la poca eficàcia del diner públic, moltes vegades. I podrien, si fos més rendible i més eficaç la seva gestió, potser no hauríem de pagar tants impostos. Però hem aconseguit un liberalisme social o una socialdemocràcia, una democràcia social, digue-li com vulguis, on tu estàs inserit a un sistema econòmic que entens que almenys has de treballar 4 mesos com a mínim de tot l'any per servir als altres. I ho hem fet. Ara, el problema és que ho fem legalment però encara no ho fem vitalment. Benet XVI, la Caritas in Veritate, el que feia era una manera perquè les empreses puguin fer això seu és posar el non-profit dins també la vida empresarial. I, evidentment, l'empresa no és una casa de la caritat i, per tant, ha de ser profit, ha de guanyar beneficis. I la doctrina social sempre ha ensenyat que els beneficis és no el fi de l'empresa, sinó un bon indicador de la marxa de l'empresa, perquè si una empresa no té beneficis, no genera bé comú i hauria de tancar, perquè si no fa mal a la societat. Ha de tenir beneficis. Perquè ser una bona empresa que contribueixi al bé comú, que generi riquesa, on tots després la justa distribució serà la clau. Però dintre aquest profit, diu el papa, cal inserir el non-profit dintre la vida empresarial. I tant és així que, per exemple, ja hi ha
dos moviments molt forts. Un és, en el món dels focolars, el que diuen l'economia de comunió, que tota empresa que funciona amb aquests criteris, una tercera part dels beneficis és per reinvertir en empresa per fer-la créixer. Una tercera part per, com si diguéssim, revertir en bé de tots els membres de l'empresa, es distribueixen aquella tercera part, i una tercera part per projectes de fer créixer l'empresa en països o en sectors depauperats. I llavors forma part de la mateixa entranya i dinàmica de l'empresa. Llavors això és posar el non-profit dintre de l'empresa. Doncs qui diu això hi ha l'economia de comunió dels focolars, l'economia del bé comú, que va portar endavant un economista austríac i ja hi ha càtedres d'economia del bé comú a algunes universitats europees. I la gent s'adona que això va per aquí. I per tant, creativitat. Jo penso que ens cal molta creativitat i, com diu el papa a l'exhortació aquesta, però és una idea reiterativa en tots els documents de doctrina social, cal una nova urgència educativa. Cal remodelar caps perquè entenguin, escolti, vostè vol ser humà siguent economista, doncs només ho serà realment humà i contribuirà a la humanitat si posa aquesta lògica dintre el seu comportament. I si no ho fa, doncs acabarà provocant crisis, injustícies i sortirem tots perdent. Amb una pregunta hem esgotat tot el temps. Ho sento, no? Potser alguna pregunta més? Una més? No volia provocar... Doncs ho deixem així. Perdoneu, doncs, Doncs ho deixem aquí. Gràcies, Joan. A vosaltres. I fins una altra. Moltes gràcies.